Molt bona tarda. Avui començàvem la jornada amb alguns intervals de núvols baixos que afectaven a punts del prelitoral, com per exemple els que es podien veure des de Sant Quintí de Mediona, però ràpidament a partir del migmatí s'han anat trencant i ha acabat sortint el sol també en aquests punts del prelitoral. Molt bona tarda, ja ho veiem aquests intervals de núvols baixos que ja ho han dit, s'han acabat trencant i al llarg de la tarda a bona part de Catalunya han gaudit d'aquesta jornada assolellada, excepte punts del Pirineu i del Prepirineu on han crescut algunes nuvolades i també la zona del Ter Sud, aquests núvols que han sigut força més abundants i compactes, han deixat el cel força més carregat i també descarregaven a la zona del massís dels Ports algun ruixat aïllat. Els podem veure a través de la xarxa de radars del Servei Meteorològic de Catalunya, eren aquests que es veien al massís dels Ports, aquests cors de color vermell, però sense precipitacions destacables. Demà al matí la jornada serà força variable. Començarem amb forces núvols baixos, sobretot a punts del sector central del litoral, del prelitoral, també punts de l'interior de la pressió central. Aquests núvols baixos s'aniran trencant a partir de migmatí. Esperem que vagin sortint més clarianes, acabi sortint el sol, a la vegada que tindrem algunes nuvolades ja a migmatí que començaran a créixer amb força a punts del Pirineu. També de matinada entrarà la tramuntana, amb algun cop fort i també un mestral moderat a punts de les Terres de l'Ebre. I de cara a la tarda, aquests núvols que començaran a créixer a punts de muntanya del Pirineu i del Prepirineu s'aniran fent més abundants, més compactes, deixant el cel força carregat i també descarregaran ruixats, xàfecs, tempestes, seran sobretot més probables i més intenses a punts de l'interior de les comarques de Girona i també del nord de Barcelona, i no es descarta que al llarg de la tarda aquests ruixats vagin afectant altres punts del nord de la pressió central i també altres punts del prelitoral, interior del nord-est, i puguin arribar a afectar altres punts de la costa de cara al final del dia. També cap al sud, al massís dels Ports, tornarien a créixer aquestes nuvolades si no es descarta que també arribi algun ruixat aïllat. A la resta, a aquesta meitat del sud, podrien gaudir d'una jornada força més assolellada. Demà les temperatures màximes seran força més baixes i podrien baixar entre 2 i 6 graus, per tant un ambient força més moderat, amb aquesta calor més moderada, amb 32 graus, per exemple, de màxima a Lleida. També tenim avís activat des del Servei Meteorològic de Catalunya a aquestes comarques del nord-est on podrien caure en tan sols mitja hora a més de 20 litres per metre quadrat. I els propers dies, d'augment, dimarts, jornada força tranquil·la, alguns núvols de creixement a punts del Pirineu, alguna gotellada que s'escapi cap a la zona del Pirineu més oriental. Dimarts tindrem una miqueta més d'inestabilitat, també algun ruixat a punts del Pirineu i unes temperatures que sembla que la pròxima setmana seran força semblants amb aquests valors que quedaran moderats amb aquests 30, 31 o 32 graus de màxima a punts de l'interior. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.